Res. Soc el Xavier Hernández, el director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, vull dir, d'aquesta casa, i donem inici a l'acte d'inauguració d'aquesta tercera jornada de criminologia. Farà ús de la paraula en primer lloc el professor Agustí Serrillo, que és el cap d'estudis de dret de la Universitat Oberta de Catalunya. Moltes gràcies, director, i benvinguts. Bon dia a tots. Bé, és per mi una satisfacció donar inauguració a aquesta tercera jornada de criminologia organitzades entre la Universitat Oberta de Catalunya, Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Satisfacció per l'èxit que ratifica novament amb la bona acollida que ha tingut en aquesta ocasió a la jornada. Aquest èxit entenem que respon a la nostra vocació d'una banda aproximar els nostres estudis a la realitat professional i als interessos socials al voltant de la criminologia i també probablement en aquesta ocasió, atès que els organitzadors han tingut l'encert de vincular el tema específic de la jornada a una qüestió que resulta de gran interès tant a nivell professional com social i que en els darrers dies, com tots sabeu, ha adquirit una rellevància mediàtica significativa. Des dels estudis de dret i ciència política venim impulsant des de fa ja uns anys diferents línies de recerca vinculades a l'anàlisi de l'impacte que la societat de la informació i en particular internet té en els nostres diferents àmbits de coneixement, el dret, la ciència política i la criminologia. Per tant, aquesta jornada respon precisament a aquest interès d'una banda d'impulsar la recerca vinculada a l'impacte que la societat de la informació té en l'àmbit de la criminologia i, per una altra banda, també la vocació que des dels estudis de dret i ciència política tenim de difondre el coneixement que generem en el si de la nostra institució. A més, aquesta jornada, més enllà de ser un espai per compartir diferents idees vinculades a aquests aspectes, vol ser també un espai de trobada entre els professors, els consultors i tutors i els estudiants del grau de criminologia, grau de criminologia que vam posar en marxa ara fa més de 2 anys i que també ha tingut un molt important grau de matrícula i, per tant, d'acceptació a nivell social. Bé, simplement per finalitzar les meves paraules, voldria agrair al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada que novament hagi confiat en nosaltres per organitzar, per coorganitzar aquesta jornada i en particular doncs, el seu director per acollir-nos amablement a la seva casa una nova vaga. Gràcies, professor Serrillo. Tot seguit, el professor Josep Maria Tamarit, que és el director de Criminologia del UOC, farà ús de la paraula. Moltes gràcies, director. Bon dia a tothom. Primer de tot, vull agrair a tots els assistents que un any més doncs, ens hàgiu fet confiança i permeteu amb la vostra assistència multitudinària de que aquesta iniciativa que vam començar fa 2 anys es vagi consolidant. Amb aquesta jornada pensem que donem resposta a unes necessitats, a uns interessos d'un ampli col·lectiu de persones, tant professionals que treballen en camps relacionats amb la criminologia, com també del creixent nombre d'estudiants de la UOC de criminologia, òbviament sense excloure altres titulacions que puguin tenir algun interès en saber què és la criminologia, però bàsicament els que estudien la titulació, de manera que aquells que doncs, ho desitgin puguin tenir un espai de trobada presencial que a més doncs, estigui relacionat amb el que és doncs, els temes punters del moment en la criminologia. Per tant, doncs, també vull sumar-me a la satisfacció de que haguem pogut consolidar això. A part dels que sou aquí presents, hem hagut d'habilitar 2 sales annexes perquè doncs, l'aforament és limitat i així doncs, ens poden seguir a través d'un circuit tancat de televisió, els que arribin a partir d'ara, que sembla que aquí ja no hi cabrà més gent, i també doncs, fem difusió en obert a través d'internet, de manera que també doncs, si teniu amics i coneguts que no hagin pogut venir, que no s'hagin pogut inscriure perquè les places es van exaurir de seguida, doncs sapigueu que els hi podeu dir que tenen aquesta oportunitat després de
seguir la jornada, no només ara, si ho poden fer doncs, en directe, sinó que després doncs, quedarà penjat en el mateix web de la jornada. Bé, en aquest any, a l'hora de triar el tema, hem volgut ja començar a marcar quines són algunes de les línies principals dels focus d'interès de l'equip de persones que impulsem la criminologia a la UOC. Evidentment, no cal explicar que no podem ser bons en tot i que, òbviament, doncs, una universitat necessita doncs, anar marcant certes línies de cara doncs, a l'activitat de recerca i que la puguin caracteritzar. I aquí veureu que no és difícil endevinar dos motius conductors en la temàtica de la jornada, que són dos motius importants per nosaltres, no? Un l'ha destacat ja el doctor Agustí Cerrillo, que té a veure doncs, amb una singularitat UOC, com és doncs, la criminalitat a través doncs, de les tecnologies de la informació i de la comunicació, i concretament el que hi ha en l'actualitat anomenem ciberdelicte o cibercriminalitat, i l'altre té a veure amb la victimologia. I per això veureu que bastantes de les ponències incidiran sobretot en aquesta lectura victimològica de la criminalitat, és a dir, en doncs, l'anàlisi de la victimització. I per voler destacar això, hem invitat doncs, a persones absolutament rellevants en aquest camp, entre les que voldria sobretot posar en relleu la satisfacció que suposa poder tenir entre nosaltres el professor Jan van Dijk, una referència internacional absoluta sobre aquest tema. No m'hi estenc més perquè després ja serà presentat de seguida ja en la conferència inaugural. Quisiera agradecer en general a los ponentes que hayáis aceptado estar aquí entre nosotros. Es para nosotros un placer pues poder contar con gente que ha trabajado y que ha hecho investigación en estos temas y que pueda, por lo tanto, aportar los resultados de este trabajo ante un foro pues tan amplio como este. I bé, només acabaria amb alguna indicació pràctica, que és que els certificats d'assistència, aquells que desitgeu recollir-los, ho podeu fer avui al final de la jornada. Si de cas després potser donarem alguna indicació més, però al final de la jornada els tindreu a disposició. I pel que fa a les comunicacions, això també ho volia advertir, hi ha dues taules simultànies, això també és una prova del procés de consolidació. El primer any vam posar comunicacions, el segon any vam obrir una taula de comunicacions i aquest any n'hem hagut d'obrir dos perquè hem tingut doncs, bastantes propostes sobre temes a més una mica diferents, i que això sí, ho volia avisar ja perquè la gent s'orienti una mica, el criteri que hem seguit a l'hora de distribuir, hi haurà una taula que hem posat 1, perquè alguna havia de ser l'1 i alguna havia de ser el 2, que tractarà de qüestions més de tipus empíric, per dir-ho així, treballs més empírics, i la taula número 2, qüestions més de tipus jurídic o de revisió conceptual o teòrica, per dir-ho així. Per tant, a la tarda doncs, ja us podreu distribuir segons les vostres preferències en una altra taula. Bé, doncs acabo un cop més doncs, agraint, i volia fer especialment, ho ha fet ja l'Agustí Cerrillo, al Centre d'Estudis i concretament al seu director, el suport que sempre tenim i que esperem poder seguir comptant tirant endavant amb aquesta col·laboració que tants bons resultats està donant. Gràcies, professor Tamanit. Ara seré jo el que farà ús de la paraula i tancaré aquest acte d'inauguració. Tres coses. Una benvinguda, una reflexió molt breu que em ve al cap, potser que de forma lleugera, sobre la criminologia, el moment actual, el ciberdelicte, i unes paraules d'agraïment. La benvinguda molt cordial, molt sincera, molt forta. Sense vosaltres, sense vostès, aquest acte i aquest centre no té sentit. El Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada compleix aquest any 30 anys d'existència. Per tant, té un llarg recorregut. I el seu nom comença precisament com a Centre d'Estudis. Són un centre de formació, però són també, i sobretot des del principi, en vocació d'un centre d'estudis. Per tant, no només col·laborem, sinó que acollim iniciatives d'aquest tipus
amb un esperit especial d'agraïment i d'honor per acollir-los. La criminologia ens és imprescindible i el salt important que els últims anys està donant a Catalunya és important pel país. Diré una obvietat: el delicte ens acompanya des de sempre i el delicte és caríssim, és molt car en termes individuals. La víctima del delicte, sense tenir cap culpa més que el fet de ser, pateix i de forma gravíssima i irreparable les conseqüències del delicte. És molt greu des d'un punt de vista social, perquè implica el trencament, més feble o més fort, però en tot cas el trencament de les normes que nosaltres, com a societat i com a col·lectivitat, ens hem donat i que garanteix el nostre benestar, la nostra benexistència i el nostre compromís de solidaritat amb un bé comú que és la condició indispensable del bé individual. Quan el bé comú s'oblida i desapareix, el bé individual també desapareix per ser la força, per ser el poder, per ser la brutalitat allò que domina. Per tant, intentar entendre el delicte, perquè des d'aquest enteniment, prevenir-lo i corregir-lo, i corregir-lo des d'un punt de vista de la seva correcció punitiva, que també, sinó des d'un punt de vista d'una correcció que permeti que l'autor se reintegre a la societat de la que no ha deixat de formar part, ens és quelcom imprescindible i ens la juguem des de sempre, des de que varen constituir una tribu i ens varen donar d'una forma tàcita unes normes de convivència. En el moment actual tenim tres factors que a mi m'interessa subratllar, molt preocupants. Un, el sentiment, la prepotència molt massiva de que la norma no serveix, de que sóc jo com a persona, per tant l'individu, el determinant del valor moral i del valor legal. I quan la llei, a mi com a persona o a mi com a col·lectiu més petit, la llei no s'acomoda a allò que jo vull, no interessa la norma de la majoria, interessa el meu plaer, el meu desig, el meu propòsit. Fa uns anys, no gaires, vaig llegir una pintada amb una paret de Vilanova i la Geltrú i deia: todo lo que yo quiero es legal, todo lo que yo quiero es legal. Per tant, és la meva voluntat, el meu desig, el que marca la legalitat. I quan la legalitat no s'acomoda allò que jo vull, és la llei la que està malament i no treballaré per canviar-la, simplement me la salto i s'ha acabat. Ho tenim a nivell individual i ho tenim a nivell col·lectiu com unes formes cada cop més penetrants d'actuar. Perillosíssim. Segon nivell que vull remarcar. Hi ha sectors, hi ha persones que tenen una funció de lideratge en tota col·lectivitat. I si aquesta funció de lideratge, des d'un esperit crític, no tracta de reforçar les normes comunes i, per tant, allò que és la convivència, una mica l'edifici se'ns cau. A nivell del lideratge empresarial, del lideratge ciutadà, del lideratge de la cultura de vegades i, en tot cas, del lideratge polític, cada dia tenim exemples el com precisament la norma està per ser violada, si em permeteu l'expressió i l'exageració. I des d'un punt de vista de les mass media, perquè pot ser que és allò que nosaltres demanem i, per tant, la culpa, entre cometes, està en nosaltres, aquells programes, aquelles expressions que triomfen són les expressions que comporten d'una forma clara i evidente la denigració de l'altre, també en la política. L'insult i la denigració pública és el que en un programa concret o en un moment concret pot tenir un èxit. Això també hi compta. I en tercer lloc compta, i ho dic com a psicòleg, el que les noves, no tan noves, les tecnologies de la informació i la comunicació, les TICs i internet, propicien un trencament relatiu, no total, de dos aspectes que són importants. Un és l'empatia en l'altre no ho veiem. I de vegades ens ho imaginem com nosaltres volem. Per tant, l'empatia no funciona des d'un punt de vista d'apropar-me
a la personalitat i al ésser de l'altre, sinó que és el meu ésser el que es projecta en la meva pròpia visió, en la visió de l'altre, que no està davant i que per tant no tinc un reflexi. És l'anonimat elevat a la màxima categoria. Si això a més a més ho lliguem a que aquesta manca de visió, tot allò que la biologia ha posat en nosaltres, que és la facultat biològica per l'empatia, allò que es diu en neurologia les cèl·lules mirall i que per tant ens ajuden a posar-nos en la posició de l'altre, fan molt fàcil, però molt i molt fàcil, que en aquest ambient les tecnologies de la comunicació, les tecnologies de les xarxes socials es puguin utilitzar de forma individual i massiva per l'insult de l'altre. Bueno, són les coses del nostre temps. M'imagino sobre que aquestes coses i d'altres reflexionarem en aquesta jornada. A mi em complau moltíssim, perquè des de fa molts anys la meva professió, allò que faig, va lligat a tot el que és el delicte, la prevenció del delicte i l'actuació davant del delicte. Tercer, agraïments, tots. Primer, a vostès, a vosaltres, per ser-hi. Torno al principi. Sense vosaltres, això no té sentit. Segon, d'una forma molt clara, als ponents. En definitiva, als estudiosos. Si em permeteu l'expressió en un sentit literal de la paraula, als savis, aquells que saben i que venen a compartir amb nosaltres el seu coneixement o les seves interrogants, que també l'interrogant és el principi i la base del coneixement. Òbviament, a la UOC, que són els protagonistes. Nosaltres som els partners, però els protagonistes són ells, per tant, a la UOC. I d'una forma molt especial, no podria ser d'una altra manera, al doctor Tamarit i al doctor Zorrillo. I poso l'últim, perquè toca l'últim per protocol, però que no és pas l'últim, a l'equip del centre d'estudis que això ho fa possible. El paper del director és molt més fàcil, però el que de veritat esperen el cada dia aquestes feines som l'equip de la Marta Ferrer, que està aquí davant, i per un nom de nostres també tenim aquí el Nacho i tenim aquí el Manel. Ells són també objecte de l'agraïment del director. Que tinguem tots una molt bona jornada. Gràcies.